Hola, molt bona nit. La finalització completa del quart cinturó Celeritat a la línia ferroviària orbital entre Vilanova i Mataró. El túnel viari ferroviari d'Horta, que connecti el Vallès amb Barcelona, i a l'inrevés, i les estacions de mercaderies i passatgers del TGV al Vallès. Aquestes són algunes de les principals reclamacions de la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa. El seu president les ha anunciat avui durant el tradicional dinar de balanç amb els mitjans de comunicació. Aquesta és, doncs, una de les notícies més destacades de l'informatiu aquest dijous 17 de gener de 2008. La resta de la jornada a la comarca ens deixen aquests titulars. Mig centenar de cavalls muntats i entre 25 i 30 carros i carruatges han participat aquesta tarda a la passada de la Diada Tradicional de Sant Antoni Abat de Sabadell. L'encarregada d'obrir la festa d'enguany ha estat la Colla Nova del municipi, una de les dues colles que s'impliquen en la festa. La participació massiva de la població ha estat un cop més la protagonista de la passada. Sabadell commemora el centenari de l'excursionisme a la ciutat amb l'organització un any més d'activitats conjuntes entre l'Ajuntament i la Unió Excursionista de Sabadell. Alguns dels actes emblemàtics seran la plantada popular de Centebràs Fruters el proper diumenge 27 de gener o l'exposició Visca el Rodal, que acollirà la Biblioteca Vapor Badia a partir del 21 de gener. Sabadell celebra el proper dissabte 19 de gener el Fòrum Social Català. Es tracta d'una fira amb més de 150 entitats i associacions sabadellenques i més de 100 activitats que pretén reivindicar els drets socials, laborals i econòmics del municipi per detectar els problemes de la ciutat i aconseguir una societat més democràtica. Ho dèiem a l'inici del nostre informatiu, la finalització completa del quart cinturó Celeritat a la línia ferroviària orbital entre Vilanova i Mataró, el túnel viari ferroviari d'Horta que connecti el Vallès amb Barcelona i a l'inrevés i les estacions de mercaderies i passatgers del TGV al Vallès. Aquestes són només algunes de les principals reclamacions de la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa. El seu president les ha anunciat avui durant el tradicional dinar de balanç amb els mitjans de comunicació. Maria Galí s'ha referit també a la situació actual de l'economia a Catalunya i al conjunt de l'estat espanyol. Ha dit que les perspectives de creixement són moderadament bones, si bé assegura la retallada del sector immobiliari. Algunes de les claus que ha apuntat per un millor creixement econòmic ha estat la proximitat de la cambra amb les empreses de la demarcació, l'aposta per la innovació i la internacionalització, la qualitat, la competitivitat, la sostenibilitat i, sobretot, l'exportació. Galí ha estat acompanyat en tot moment pels seus companys de junta directiva i ha detallat algunes de les xifres del darrer exercici. N'ha parlat de 900 visites a les empreses a la demarcació que han donat servei a 1.600 i de la realització de 12 missions directes i 3 missions indirectes a les que han participat fins a 130 empreses catalanes i s'han dut a terme 1.500 contactes de negoci. També recordar que és la primera cambra catalana amb la certificació EMAS per gestions en temes mediambientals. Ha parlat dels 4,5 milions d'euros de pressupost que la situen com el tercer de les cambres catalanes i també s'ha referit a la inauguració a la primavera de la nova delegació a Sant Cugat del Vallès per oferir un millor servei a Sant Cugat, Rubí i Castellbisbal. Les perspectives de creixement econòmic a Espanya, segons l'últim informe de l'OCDE, són només moderadament bones, donat que aquest organisme afirma que s'accelerarà entre el 2008 i 2009. En aquesta potencial frenada del ritme econòmic ja ningú dubta de la davallada d'activitat del sector immobiliari, que és ja una realitat. Hi ha un valor fonamental per fer un bon treball en aquests dos vectors, la proximitat a les empreses. I estem convençuts que aquest és un fet que és un valor afegit important. Tot i sent la Cambra una institució de dret públic, arribem a visitar anualment prop de 1.000 empreses de la nostra demarcació. Organitzem més de 30 trobades empresarials i donem suport directe a més de 1.600 empreses cada any. I canviem ara radicalment de tema i obrim plana política, continuant les reaccions després que fa 2 dies, recordem, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa Sabadell assegurés que hi havia clares evidències d'un pacte encobert entre socialistes i populars. Doncs bé, després de la resposta dels portaveus d'aquestes dues darreres formacions, ahir desmentint aquestes insinuacions
i assegurant, en el cas del portaveu del Partit Popular de Sabadell, Jordi Soriano, que en tot cas sí que el seu partit havia tingut una proposta per formar un pacte pentapartit amb la resta de l'oposició per fer fora els socialistes del govern, la força guanyadora de les eleccions. Avui alguns dels membres de l'oposició no han desmentit que busquessin l'alternativa al govern de Bustos i, per exemple, el portaveu de Convergència i Unió de Sabadell, Carles Rossinyol, ha dit que no hi va haver converses formals i propostes formals. Magí Rovira, d'Esquerra Republicana de Catalunya, ha explicat que converses a passadís les ha vist de tots els colors, però no cal confondre-les amb propostes formals. Ens hauria agradat buscar algun tipus d'alternativa i així ens ho vam manifestar durant tota la campanya electoral. Òbviament, també és cert, i la veritat i la pràctica ho ha posat en evidència, que és pràcticament, per no dir impossible, doncs un pentapartit, fet a més amb un partit, formant part d'aquest pentapartit el Partit Popular. Vull dir, és una cosa bastant complicadíssima, no? I per tant, converses formals i propostes formals, doncs sembla que el senyor Soriano no sé on els ha vistes. I un cop recopilada la documentació necessària, avui s'ha presentat al jutjat d'instrucció número 11 de Barcelona la demanda per recurs contenciós administratiu contra el conveni de la caserna de la Guàrdia Civil de Sabadell. Convergència i Unió, Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida i Alternativa, l'Entesa per Sabadell i Esquerra Republicana de Catalunya demanen que es revoqui el conveni signat l'any 2006 entre l'Ajuntament de Sabadell i el Ministeri de l'Interior. Segons l'oposició, l'acord obria la porta a la cessió d'un solar de 5.000 metres quadrats i la donació de 3 milions d'euros per construir una caserna de la Guàrdia Civil a l'aeroport de Sabadell a canvi d'abandonar l'actual instal·lació a la cantonada entre el carrer Vilarrúbies i la Gran Via. L'oposició afirma que el solar ja era de titularitat municipal des de la signatura d'un conveni anterior que data de l'any 1998 i reconegut aquell any i també l'any 2000. Aquestes 4 formacions de l'oposició que han presentat la demanda de forma conjunta han dit que s'ha produït una demora en la recopilació de documentació perquè l'equip de govern no ha col·laborat a l'hora de facilitar-la. L'objectiu del recurs és, segons els demandants, recuperar un equipament que és propietat de la ciutat de Sabadell. Un tema que, a més, l'equip de govern l'ha volgut vincular amb el projecte, un de tants projectes de futur per a la ciutat. No s'explica de cap manera com no hi ha hagut una voluntat no d'obstruccionisme, sinó tot el contrari, d'accelerar al màxim. És de poc rigor, no?, arribar a aquests convenis que nosaltres considerem que no tenen base jurídica suficient com per tal d'establir unes contraprestacions com la que es va establir en aquells moments, que és la cessió d'un solar de 5.000 metres quadrats i l'aportació de 3 milions d'euros. Tot aquest temps hem estat treballant per recuperar el que és nostre o per impedir que tinguem de pagar per recuperar el que és nostre i que d'alguna manera doncs, es dilapidin el que són els recursos i el patrimoni de tota la ciutat. No ho fem de gust, això de presentar un contenciós. No ho vam fer en el seu moment, no és una cosa que agradi a ningú anar contra de l'Ajuntament, en aquest cas de l'equip de govern, però és cert, de l'alcalde, que de la pròpia ciutat. I de la seva banda, el Partit dels Socialistes de Catalunya de Sabadell ha reaccionat a la presentació de la demanda pel contenciós del conveni a la caserna de la Guàrdia Civil, lamentant la judicialització de la política. Segons el primer secretari del PSC a la ciutat de Sabadell, Joan Manau, s'ha introduït la crispació a la política local. Així mateix ha afirmat que l'equip de govern valorarà durant la propera setmana aquesta situació. Segons Manau, aquesta demanda pot posar en perill el projecte del Parc de Salut. S'està posant en perill un projecte molt important de ciutat, com és el Parc de Salut, que va néixer a finals dels anys 90 i que, per tant, un projecte de recerca important per la ciutat, per interessos absolutament partidistes, es posa en perill. Explicar, entre d'altres interioritats, la guerra civil dins el nacionalisme català entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya, després que els republicans optessin l'any 2003 per un tripartit d'esquerres. És el que fa el portaveu de Convergència Democràtica, David Madí, al seu llibre Democràcia Sant Fred de les interioritats de la política catalana. Madí va presentar el seu llibre ahir al Casal Pere IV de Sabadell. Durant la sessió, Madí va optar perquè els polítics parlin clar. Cal reivindicar la política en majúscules. David Madí relata Democràcia Sant Freda, la campanya electoral de l'any 2003, en forma de dietari, la primera campanya catalana sense Jordi Pujol.